jo vaig triar el grau de Filologia Hispànica, una mica, encara que sembli un tòpic, per vocació i devoció, perquè sempre m'han agradat la llengua i la literatura espanyola. Dubtes crec que en tenim tots a l'hora de triar una carrera, el que passa és que sempre hi ha alguna cosa dins teu que t'encamina cap a un puesto i, bueno, de moment he acertat. Després d'estudiar Filologia Hispànica vaig fer un màster en Agents d'Igualtat d'Oportunitats per a les Dones i em va permetre treballar on estic actualment, al Centre d'Igualtat d'Oportunitats i Promoció de les Dones de la Universitat de Lleida, on desenvolupo tasques relacionades amb la comunicació i especialment amb la redacció de textos per als diferents canals. Realment és una carrera apassionant que et fa descobrir uns punts de vista crítics molt bons. Aprendràs a escriure i a expressar-te amb molta més facilitat i a ser molt més crític amb el món actual i passat. Si hi ha algú que està dubtant si fer Filologia Hispànica, li diria que si li agrada la llengua, la literatura, que no s'ho pensi, que ho faci, que sortides n'hi ha.